Tot això comença primer per la voluntat, potser de voler formar part d'una xaranga, i en el procés de cercar xarangues dir, ostres, un moment, i per què no una xaranga de dones? Hi havia com un espai públic que estava buit que podia ser ocupat per nosaltres, per dones que fan música, que fan xaranga. M'hi atreguses. Per una part, perquè és un símbol. És un símbol de Balears. I d'altra banda, perquè darrere del nom de Miatregus també hi ha una història d'una dona, d'una científica, que a principis del segle XX va venir aquí a estudiar Miatregus. I bé, també estava un poc oculta, quasi estava un poc oculta també com les dones que feien xaranga o que fan música. Que no n'hi hagués no sabem exactament per què, perquè sé que ens van posar a telefonar a cercar dones que volguessin participar en aquesta xaranga, totes van dir que sí. Per tant, potser ja era una cosa que estava un poc a les nostres ments i que simplement faltava que xerréssim entre nosaltres i que ens connectéssim. Quan menys m'ho esperava, em va començar a comentar que volia començar un projecte de lotes, que tocassin totes plegades i que fessin música i que fessin comunió entre totes. I la idea de poder fer una agrupació i participar en els projectes d'inici pues, fa que com li tinguis més ganes de que surti bé. Crec que pot ser un reflex de les coses que són capaces de fer, és un exemple, és una mescla de tot i tot molt positiu.